Caritas Diocesana de Terrassa atén més de 92.000 persones durant el 2015, el que suposa un augment del 18% més respecte a l'any anterior. A la pastoral de Terrassa han ajudat 2.408 famílies. L'entitat alerta de la cronicitat de la pobresa familiar i és que el 67% de les famílies ateses tenen menors al seu càrrec. La precarietat laboral, els desnonaments i els talls de serveis bàsics són algunes de les causes d'aquesta pobresa, que es podria evitar amb feines dignes i un repartiment de la riquesa més just. Hola, què tal? Molt bona tarda. Parlarem d'aquestes dades de la memòria anual de Càritas, però també de la temporada de bany. Ja es poden tramitar els abonaments a les piscines municipals per a l'estiu. Les instal·lacions del Parc de Vallparadís, Sant Llorenç, la Maurina i les Arenes obriran fins al 4 de setembre en horari de dilluns a diumenge de dos quarts d'onze del matí a dos quarts de vuit del vespre. La sala infantil de la Biblioteca Central llueix aquests dies els dibuixos d'Andana Clariana. L'impulsor ha estat Josep Maria Font, qui ha donat la col·lecció d'imatges que Clariana va il·lustrar per a Rialles el 1977. La dibuixant ha donat una segona obra per mostrar la seva evolució artística. Durant el 2015, 92.000 persones van rebre ajuda de Càritas Diocesana de Terrassa. A la pastoral de Terrassa han atès 2.408 famílies, el 12,3% de l'acció social total, que engloba pràcticament tot el Vallès Occidental i l'Oriental. L'entitat alerta que la pobresa familiar s'està fent crònica. Càritas Diocesana de Terrassa ha atès unes 15.500 famílies el 2015, amb més de 92.000 persones que han rebut diferents respostes valorades en 4,4 milions d'euros. A la zona pastoral de Terrassa, el número de famílies ateses ha estat de 2.408, el 12,3% de l'acció social total. Són les dades generals que es desprenen de la memòria 2015, les situacions de vulnerabilitat i de risc d'exclusió que s'han atenen són més preocupants ...per la cronicitat de la pobresa. Així, el 67% de les famílies ateses tenen menors al seu càrrec... ...i d'aquestes, el 16% són monoparentals. Càritas ha desenvolupat la seva acció social... ...a través de vuit programes, acollida i acompanyament, ...ajut a les necessitats bàsiques, família i infància, ...formació, habitatge, inclusió social, laboral i bellesa. A més, gairebé un any després de la creació de l'empresa inserció laboral a Passomi, 17 persones han aconseguit feina. El director general de Càritas Diocesana de Terrassa, Salvador Ubiols, denuncia que la feina precària i temporal amb baixos salaris, els desnonaments i els talls de serveis bàsics són algunes de les causes que hi ha al darrere de la pobresa i que suposen una vulneració dels drets de les persones. Ubiols esperona a lluitar per un treball digne i pel repartiment de la riquesa per intentar reduir la bretxa social que amenaça la cohesió. El treball realitzat per la diòcesi ha estat possible gràcies a 1.500 voluntaris i 42 professionals. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa demana que les entitats i no només les associacions de veïns puguin presentar iniciatives de participació ciutadana. És una de les al·legacions que han presentat el nou reglament de participació aprovat al ple de març. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa ha presentat sis al·legacions al nou reglament de participació ciutadana, aprovat inicialment al ple de març. Entre les esmenes demanen que es reconegui el paper de les entitats i que aquestes també puguin presentar iniciatives de participació ciutadana. En el document aprovat al març, només es dona aquesta facultat als veïns i veïnes, sempre quan s'arribi a un mínim de signatures entre 500 i 3.500 segons l'àmbit de la iniciativa. Amb la proposta de la FAP, es podran promoure processos de participació ciutadana a la ciutat o consultes populars no refrendàries quan no demanin 6, 10 o 16 entitats segons el cas. Sobre els Consells Municipals de Districte, les associacions de veïns proposen que siguin decisoris, una facultat que no recull el document inicial. Pel que fa a la seva composició, la FAP demana eliminar el vot als representants municipals, però mantenint la seva presència i el dret a veu. També que s'elimini les dues persones a títol individual contemplades al text. Ho argumenten amb que aquesta participació individual ha de tenir lloc en els grups de treball, comissions i taules que depenguin dels Consells, però no en el plenari. Finalment, la FAP demana que, sense fer canvis en la distribució de districtes, s'obri la porta a crear una nova figura politico-administrativa que permeti gestionar les necessitats dels barris perifèrics com Can Palet de Vista Alegre, Can Anglada o Can Conteres. El grup municipal d'Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, ha compartit amb la ciutadania en un acte obert a la plaça Salvador Espriu el balanç del primer any de mandat a l'Ajuntament. Hi han participat els quatre regidors del grup independentista, Isaac Albert, Carme Labòria, Carles Caballero i Pep Fort. Albert ha recordat que els resultats electorals de l'any passat obrien la porta a un canvi de govern a la ciutat després de més de tres dècades de domini socialista això però no es va produir pel suport de convergència i unió al PSC. Esquerra a més lamenta que les diferències entre CiU i socialistes fa que el govern municipal no tingui un model de ciutat definit. També recorden que el seu grup va permetre l'aprovació dels pressupostos. La memòria d'aquest primer any de mandat amb les propostes de resolució, els acords i les intervencions al ple està penjada al web local d'Esquerra. No es va prohibir per molts motius, i tant les coses per porque... Ja es poden tramitar els abonaments a les piscines municipals per aquest estiu. Les instal·lacions del Parc de Vallparadís, Sant Llorenç, la Maurina i les Arenes obriran des de Sant Joan i fins al 4 de setembre en un horari que va de dilluns a diumenge. El proper 24 de juny comença la temporada de bany a les piscines municipals de Terrassa. Aquests dies ja es treballa per tenir-les a punt i l'Ajuntament ja ha obert el termini per tramitar els abonaments. Les instal·lacions del Parc de Vallparadís, Sant Llorenç, la Maurina i les Arenes obriran fins al 4 de setembre en horari de dilluns a diumenge de dos quarts d'onze del matí fins a dos quarts de vuit del vespre. La gestió del passi s'ha de fer als respectius equipaments, excepte la piscina de les Arenes, on caldrà adreçar-se a l'oficina del Poliesportiu Municipal del barri. En tots els casos serà necessari presentar la sol·licitud d'abonament, DNI i dues fotografies de cada membre i la documentació que justifiqui l'aplicació d'una bonificació si s'escau. Els ajuts poden arribar al 75% per raó de discapacitat, jubilació, família nombrosa i capacitat econòmica. Com cada any, els abonaments es podran fer per 15 dies o per tota la temporada i en modalitat individual o familiar. En funció d'això, el preu variarà entre els 67,70 euros fins als 188,70. Pel que fa els preus per dia, l'entrada serà gratuïta fins als 6 anys, de 5 amb 30 per als usuaris entre 7 i 13 anys, i de 6,80 euros la general, mentre que els jubilats pagaran 5 euros. A partir de les 4 de la tarda costarà 4 en 20. També es podran adquirir targetes de 5 o 10 entrades. Gairebé 300 nens i nenes de 8 centres han participat avui a la gincana del medi ambient al parc de Vallparadís. Són les escoles Bressol, El Cargol, Quixalla, Són Petits i Vallparadís i grups de P3 de les escoles de primària Delta, Joan XXIII, Pre President Salvans i Sala Badurines. Tots ells han fet tres activitats de mitja hora cadascuna al llarg del matí. Han vist un espectacle musical, han participat al taller de construcció d'una maraca i han jugat fent soroll amb les escales musicals. La gincana s'emmarca dins els actes de la 25a Setmana del Medi Ambient. Marxem ara fins a l'horta ecològica que gestiona el centre de jardineria Leura. Dues hectàrees a Torrebonica, on es respecta al màxim l'entorn i es facilita la inserció sociolaboral de persones amb discapacitats psíquiques o trastorns mentals. El centre de jardineria l'Eure gestiona dues hectàrees d'hort ecològica a una finca de Torre Bonica. El projecte va néixer fa tres anys, però en fa un que es va instal·lar definitivament en aquest espai propietat de la Fundació Sant Llàzer. A banda de conrear la terra i fer-ho amb el màxim respecte per l'entorn, l'objectiu d'aquesta iniciativa és facilitar la inserció sociolaboral de persones amb discapacitat psíquica i trastorn mental en un entorn saludable i amb un projecte dinàmic. És molt més estimulant i molt, molta més motivació treballar en aquest, eh, amb, amb, aquesta idea que no treballar en una fàbrica on el que estàs fent doncs, és encapçar un, un tornavís o, o, un vis no? que, que és fred, que no et diu res, que no, que no interactua amb tu i que per molt que facis allò no canvia. Aquí ells quan fan una feina tenen un impacte directe. Aquest dimecres han rebut la visita de diversos responsables polítics municipals, entre ells l'alcalde, que s'han interessat pel projecte d'horta ecològica i pels beneficis que aporta tant als treballadors com als potencials consumidors. Els serveis municipals han aportat el seu coneixement tècnic per portar l'aigua des d'un pou situat a un quilòmetre de distància. Es tracta d'una entitat del tercer sector, una entitat que emplea gent amb capacitats diverses, treballadors amb capacitats diverses, l'altra pota seria la, la pota mediambiental, doncs és un projecte que promociona el, els productes ecològics, els productes de proximitat i per últim doncs el el benefici o la salut, eh, van benefici tot plegat en benefici de la, de la salut de les persones. Els productes els venen a la botiga que l'eura té a la Masia de Cansales i també a través d'associacions de consum. Ara treballen per ampliar l'explotació fins a les 4 hectàrees disponibles. Fa 26 anys que Mutua Terrassa utilitza la toxina botulínica A i B en el tractament dels trastorns del moviment, l'espasticitat i els mals de cap. Aquest dimecres de la tarda l'hospital ha acollit una jornada per parlar de l'experiència del centre sanitari en l'ús d'aquesta substància. Des del 1990, Mutua ha utilitzat el tractament amb més de 1.000 persones. La jornada ha comptat amb la intervenció dels doctors de Mutua, Miquel Aguilar, i Roser Garreta, a més de la neuròloga de la Unitat de Trastorns del Moviment de l'Hospital de Mataró, Pilar Sanz. També ha explicat la seva experiència a un pacient amb un tipus de distonia que consisteix en el tancament involuntari de les parpelles. La introducció de la toxina botulínica A va suposar un canvi molt important en el tractament dels trastorns del moviment, com la distonia, l'espasma facial o l'espasticitat fos quina fos la seva etiologia. Un altre exemple del seu interès en com hem funcionat aquí, què s'ha anat fent i com ha evolucionat, la segona part serà el seu pacient És bàsic. No deixem mútua perquè la unitat de coloproctologia de l'Hospital Universitari de Mutua Terrassa és pionera a l'estat espanyol en el tractament de la incontinència fecal mitjançant la neuromodulació. Aquesta unitat porta més de 15 anys de trajectòria. És el centre més experiència del país i amb un nombre més elevat de pacients tractats. Aquest dijous s'està impartint a l'edifici docent el primer workshop avançat en neuromodulació sacra. Aquesta aula taller o sessió de treball està dirigida a professionals que ja apliquen aquestes tècniques als seus pacients per compartir experiències, aprofundir en casos clínics complexes i explicar com resoldre les complicacions o problemes que puguin sorgir durant el tractament. Aquesta sessió de treball s'inclou dins la tercera edició del curs de Neuromodelació Sacra en disfuncions del sol pelviar. Quique Castro, sens dubte un dels grans artífecs de l'ascens del Sant Cristòbal a la primera catalana, no continuarà dirigint la banqueta parroquial la propera temporada. El club de Can Anglada ha fet oficial en un comunicat que el tècnic no renova, després que ell mateix comuniqués dimarts la decisió d'abandonar el primer equip al mateix president, Miguel Ángel Moreno. Una decisió personal, segons assenyala el mateix comunicat, al completar un cicle de sis temporades al club parroquial. Castro va ser jugador de futbol base del Sant Cristóbal fins a arribar a debutar amb el primer equip i com a tècnic ha dirigit el cadet, el juvenil A, amb qui va aconseguir a preferent fins a fer-se càrrec de la primera plantilla les dues últimes temporades. El Sant Cristóbal ja ha fet oficial el seu substitut. Serà Oliver Vallabriga, ex-tècnic del juvenil del Jàvec, del Cornellà i que aquesta temporada ha dirigit l'avià a primera catalana no sap la nova destinació de Castro, tot i que una de les ofertes passa per dirigir el Terrassa Futbol Club 1906 a la segona catalana. Entre el 18 i el 19 de juny, entrenadors de futbol del Vallès es trobaran al primer clínic Ciutat de Terrassa. La majoria de sessions seran a l'hotel La Mola, excepte dues que es faran al camp de futbol municipal de Mata de Pere. Hi parlaran vuit ponents de diverses matèries, totes relacionades amb l'entrenament. Els entrenadors del Vallès tindran el cap de setmana del 18 i 19 de juny l'oportunitat d'assistir al primer clínic Ciutat de Terrassa, organitzat per la botiga Futbol 360 Graus. La majoria de sessions seran a l'Hotel La Mola, excepte dues al camp de futbol municipal de Mata de Pere. Hi participaran vuit ponents. La psicòloga esportiva Lorena Cos parlarà de cohesió grupal i gestió d'equips, Miguel Ángel Álvarez de la integració dels porters a l'equip, Albert Luque del pas de jugador-entrenador i l'àrbitre de primera divisió, Clos Gómez, de la relació amb l'entrenador. També hi participaran Manuel Delgado, Gerard Nus, Gary Coix, Fullaondo i Jordi Abella. Són unes jornades intensives eh, dirigides a entrenadors o tot aquell que vulgui conèixer com, com es treballa o aprendre com es treballa en equips de dalt rendiment, de màxim nivell competitiu. I són unes jornades on vindran diferents ponents eh, professionals que es dediquen, que viuen del futbol, que treballen en el món del futbol. I, i amb unes sessions, amb unes ponències i amb unes activitats pràctiques. El futbol no només és anar a entrenar i després anar a jugar, sinó que és també cuidar-se, també tenir una bona alimentació, també tenir una bona base psicològica a l'hora de competir eh, i tots aquests professionals que, que estan al voltant del futbol i del, i del rendiment dels esportistes estan al servei de que es puguin aconseguir fites que en tots els clubs són sempre importants. El preu d'inscripció al clínic és de 75 euros amb descomptes per a grups amb més de 5 inscrits. L'organització calcula que hi puguin participar entre 30 i 40 persones. La intenció de futbol 360 graus és consolidar el clínic Ciutat de Terrassa com a punt de trobada d'entrenadors de la comarca i més endavant obrir-ho també a la resta de Catalunya i fins i tot a l'àmbit internacional. Parlem ara d'hoquei herba perquè Juan Mamàs, qui ha aconseguit aquesta temporada retornar a l'equip masculí del Club Deportiu Terrassa a la divisió d'honorat, ha renovat pel Club de les Pedritxes. S'ha fet oficial en un comunicat oh, perdó, on s'especifica que l'acord és per les properes dues temporades. El tècnic andalús, doncs, continuarà compaginant la seva tasca d'entrenador amb la primera plantilla amb la de director tècnic de l'entitat. En aquest darrer mes, la Junta Directiva del Club Deportiu Terrassa i Mas han tingut diverses reunions per poder concretar el preacord existent. Quan Mas va arribar a les Pedritxes, el seu compromís es perllongava inicialment per un any, tot i que existia la possibilitat d'ampliar el contracte d'uns anys més. Ui! I parlem ara de Padel, i és que el Club Terrassa acollirà entre el 8 i el 18 de juny una nova edició de la vessant estiguenca del White Padel Festival. Les instal·lacions de l'Àrea Olímpica seran l'escenari d'aquest torneig de caràcter social i amb un alt component lúdic i festiu. La competició contempla categories masculines, femenines, mixtes i de nens kids. El Club Natació Terrassa i l'empresa Estai in Barcelona Luxury organitzen per quarta vegada el White Paddle Festival, un torneig de pàdel de caràcter social adreçat a jugadors de tots els nivells i que inclou un alt component lúdic i festiu. Arrencarà el proper dimecres 8 de juny amb la fase de grups. Les finals estan programades pel dissabte 18. La iniciativa que s'ha presentat aquest dimecres a les instal·lacions agarenques pretén integrar la gran acceptació que té aquest esport entre la massa social del club. Som conscients que d'hores d'ara el padel és un esport que està en alça, eh, tendència que com a club no deixem de notar i que ens condueix a, a apostar per esdeveniment d'aquest tipus. La competició contempla quatre categories masculines, quatre femenines, dues mixtes i tres per a nens d'entre 8 i 14 anys. La vessant lúdica tindrà un clar protagonisme durant els dies que duri el torneig. El que ens agrada també és que hi hagi una, una vessant molt lúdica i on la gent s'ho passi bé i els acompanyants no només vinguin a veure el seu marit o la seva dona o els nens que juguen, sinó que a més a més puguin participar de l'oferta lúdica que, que disposem aquí al club. Així doncs, a la plaça dura acollirà un village amb una àmplia oferta gastronòmica i s'habilitarà una zona d'oci que inclourà futbolí, ping-pong i darts. L'espai comptarà amb un fotocol que servirà per participar en un concurs d'Instagram, una zona d'escalfament amb bicicletes estàtiques adreçades als jugadors i una de relax equipada amb hamaques. El social bàsquet va organitzar el passat dissabte les seves tradicionals 12 hores en el 23è torneig de final de temporada. El social es va imposar en tres categories. En el es va imposar per davant del bàsquet Arenys i del bàsquet Torrelles, segon i tercer respectivament. En infantil, el triomf també va correspondre al conjunt anfitrió en una categoria on també hi participaven dos equips del Gassó i Vidal. També es van alçar amb la victòria en l'apartat júnior guanyant el Gassó i Vidal i el Gavà. En categoria amateur, la primera posició va correspondre a l'equip WhatsApp, per davant del Regina Carmeli de Rubí, el social. Finalment, la categoria escola, amb la participació del conjunt agarent, el Gassó i Vidal i el Torrelles van ser totalment lúdic i sense comptar punts amb el lliurament de medalles a tots els jugadors i jugadores. i no deixem l'esport de la cistella perquè la Joventut Esportiva Terrassa va organitzar el passat cap de setmana les primeres jornades Global Workout al pavelló de Can Llofresa. Una activitat totalment gratuïta on totes les jugadores de l'entitat van poder gaudir d'una jornada de tecnificació en funció de la seva edat i en grups reduïts. La gran novetat va ser la presència d'una màquina de tir que permetia perfeccionar encara més els treballs de llançament a cistella de les jugadores agarenques. La jornada va comptar amb la presència de diferents tècnics de la casa. La sala infantil de la Biblioteca Central llueix aquests dies els dibuixos d'Anna Clariana. L'impulsor ha estat Josep Maria Font, qui ha donat la col·lecció d'imatges que Clariana va il·lustrar per a Rialles el 1977. La dibuixant, però, ha donat també una segona obra per mostrar la seva evolució artística. Dos quadres amb il·lustracions de la terrassenca Anna Clariana pengen des d'aquest dimecres de les parets de la sala infantil de la Biblioteca Central de Terrassa. Una iniciativa que ha sorgit de Josep Maria Font, membre del moviment de Rialles des de la seva fundació. L'any 1977, Rialles va promoure la idea d'oferir un adhesiu en cadascun dels diferents espectacles programats per tota la temporada, a moda de col·leccionable per als infants. L'encàrrec artístic de Josep Maria Font va ser per la dibuixant Anna Clariana, quan tot just acabava els seus estudis molt agraïda al Josep Maria Font perquè és el primer que em va, que em va donar feines i això quan un acaba d'estudiar i comença amb el món laboral pues és, és, una gran gratificació i i bueno, molt bé, vaig treballar bastants anys per Rialles i bueno, va sortir que s'havia de fer aquest llibre i, i aquí va sortir. Aquell àlbum, titulat Jocs d'ahir, d'avui i de sempre, constava d'un total de 32 cromos sobre les activitats de lleure, amb textos de Vicenç Villatoro que acompanyaven les il·lustracions de Clariana. Aquests dibuixos els portàvem a la imprenta perquè els imprimissin i jo vaig tenir la delicadesa d'anar-los retirant i recollint i guardant el vaig fer marcar, com Déu mana, i el vaig cedir en el museu, perquè em semblava que era història viva de la ciutat i que calia conservar-lo. A més a més, és de les primeres obres que va fer l'Anna Clariana. Després de gairebé quatre dècades dedicant-se professionalment al dibuix, Anna Clariana i Muntada ha participat en la il·lustració de més d'un centenar de publicacions. En diverses ocasions ha col·laborat en obres de Pep Molist, antic bibliotecari de la BCT, i n'és un exemple el quadre que acompanya el del 1977, el qual serveix per veure l'evolució de l'artista. En aquest cas, Clariana ha volgut fer la seva pròpia donació amb una imatge extreta del llibre El tresor del vell pirata, una de les darreres obres que ha realitzat sense el suport de l'ordinador. A l'acte també hi ha participat el regidor de Cultura Jordi Flores i la directora de la BCT xarxa Maria Gental. La clàssica història d'amor entre Romeu i Julieta que va immortalitzar William Shakespeare s'ha pogut reviure al Cinema Catalunya aquest dimecres al vespre, però en versió òpera. La sala del carrer Sant Pere, emesa en directe i des del Gran Teatre del Liceu de Barcelona, l'òpera I Capuleti e I Montesqui, de Vincenzo Bellini, amb llibret de Felice Romani. L'acció se situa al segle XIII a Itàlia, a la ciutat de Verona, on Romeu i Julieta són dos joves enamorats que pertanyen a famílies nobles enfrontades per la rivalitat política, però també perquè Romeu dels Montesco ha mort en combat al fill de Capelio, el cap dels Capulets. Jo esti donato i Ecaterina siurina interpreten els personatges de Romeu i Julieta en un món on l'amor conviu amb intrigues, lluites i rivalitats. Una òpera que, si no vau poder veure ahir a través del Cinema Catalunya, encara podeu veure en directe al Gran Teatre del Liceu. Marxem, tornem a les 8 amb més notícies, però podeu continuar informats a través del Facebook, del Twitter i del TerrassaDigital.cat. Gràcies per la vostra atenció. Fins demà, que vagi molt bé.